Hola, bona tarda. Benvinguts a l'Ateneu. Per mi és un honor, una alegria, un plaer, un gust donar la benvinguda a la segona edició d'aquest cicle amb ulls de dona. Necessitem que la... Això, necessitem treballar perquè la presència de les dones sigui constant, quotidiana, que la veu de les dones se senti en la mesura en què les dones participen de la vida quotidiana, de la vida seriosa, de la vida divertida, de totes les vides que es produeixen en aquest país. Per tant, li agraeixo molt a la Maria Àngels Cabré, que ets directora de l'Observatori de Gènere, que ens porti cada any, cada dos anys, aquests cicles en els quals escoltem, xerrant distesament, com si fóssim a casa, a dones de diverses professions, de diversos talents, de diverses sensibilitats. Avui no cal dir-ho, que és una sessió de luxe amb la gran, gran Marina Rossell, que ens explicarà coses i, com que veig la guitarra al seu costat, crec que tindrem propina. Dit això, dir-nos que aquest cicle està subvencionat, patrocinat per l'Institut Català de les Dones, l'Institució de les Lletres Catalanes i l'Ajuntament de Barcelona. A vegades, sense l'ajut de les institucions, hi ha coses que no arribem a fer-les, però, com sabeu, ha estat i és la meva intenció obrir l'Ateneu a la col·laboració amb totes les entitats i institucions de la ciutat. Per tant, aquest cicle és doblement un plaer, perquè compleix amb el meu desig de tenir això a l'Ateneu i perquè és un cicle, com he dit abans, de luxe, que espero que disfruteu. Moltes gràcies. Patricia Gamancho, vicepresidenta de l'Ateneu. Moltíssimes gràcies, Patricia. Benvinguts tots i totes, molt bona tarda. Com ha dit la Patricia Gamancho, és un plaer estar un altre cop aquí. Portem ja 3 anys des de l'Observatori Cultural de Gènere compartint espai amb l'Ateneu. Ens deixen l'espai i nosaltres portem el contingut, tot i que el debatem abans. És a dir, que el contingut també és culpa d'ells, no? És responsabilitat de tots decidir com ho fem, no? El primer any va ser un cicle que es deia Grans Catalanes, conferència sobre grans dones de la cultura que ja no hi són, com ara, per exemple, la Margarida Xirgula, Rosa Sensat i companyia. I aquest és el segon cop que tenim aquest cicle amb ulls de dona, que avui, amb la Marina Rossell, mil gràcies, Marina, per venir, serà també amb veu de dona, com veieu, no? L'any passat vam tenir a la Victòria Camps, a la Sol Picó, a la Marina Subirats, a la Maria Barbal, a la Isabel Coixet i a la Mònica Terribas, una de cada professió. Una de cada professió. Avui li toca una cantant sobradament coneguda per tots, i a més ens ha fet aquest regal que ens farà després, que és venir acompanyada del mànager i de la guitarra, la qual cosa és molt completa, no? Jo vaig pensar que em diria, estic molt liada amb el meu nou disc, que el teniu aquí, que es diu Cançons de la Resistència, i en canvi va dir que sí. O sigui que t'agraeixo molt que estiguis obrint aquesta segona edició del cicle amb ulls de dona, avui amb veu de dona. Comentàvem abans amb la Marina què és això dels ulls de dona, si existeix una mirada de dona o una veu de dona, no? Jo sóc partidària de que sí, amb els peros, no? No és que els homes i les dones siguin tan diferents com ens han fet creure, ja ho deia la Simone de Beauvoir, una dona no neix, es fa, no? Però a mi m'agradaria saber què penses tu, Marina, si tenim una mirada diferent, una veu diferent. Sí, aquesta és una pregunta que jo també me la faig i sento que sí. I on ho he sentit més? On he sentit aquesta mirada diferent? Ni jo ni millor, diferent. Doncs ho he sentit a llocs molt calents. Per exemple, quan vaig anar a cantar a Ciudad Juárez. Ciudad Juárez, la frontera amb els Estats Units, al nord de Mèxic, i on hi ha el que es diu feminicidi, milers i milers i milers de noies assassinades, que mai se sap el que és, què és el per què impunament les maten. Llavors jo hi vaig cantar allí i
era realmente escruixidor veure porque ¿sabes qué pasa, María Ángeles? Que no son una, dos, tres, son 30.000, 40.000, 50.000 dones asesinadas impunamente. Y hay diferentes teorías, diferentes hipótesis del por qué eso pasa. Es la tierra de ningú, es on la dalt de tot, on la vida no val res, on hi ha lo que es diu les maquiles, que son las nenes molt sortint de l'adolescència que treballen amb aquestes fàbriques que ens fan a nosaltres les peces fonamentals per fer els nostres mòbils, els mòbils, per exemple. Allí vaig sentir això. I per què ho vaig sentir? Perquè totes les agrupacions que hi havia, que ens vam estar en moltes agrupacions de mares, germanes, família de les noies desaparegudes, perquè són molt adolescents, moltes, era curiosíssim veure com només eren dones. I et preguntaves, bueno, però els pares d'aquestes nenes, el pare? I els pares, això no ho he explicat mai, perquè em ve ara m'ha vingut com, ve com un raig, no? Els pares, el pare, estaven tan avergonyits de la manera salvatge en què havien matat a la seva filla, que no tenien ni el coratge d'anar a defensar i a demanar justícia. Una mirada de dona, no? Allí hi havia una mirada de dona, no? Per tant, sí, contesto la teva pregunta, sento que sí, que hi ha una mirada personal diferent. Però també et diré que ni pitjor ni millor, diferent. Diferent, exacte. Però tothom tenim mirades diferents, també entre les dones. També, no? També. Realment els feminicidis però són tremendos, realment. Coneixes tu sí, bé això, eh? El que està passant a les maquiles és tremendo, no? Jo també sé, tu has cantat a diferents llocs que han patit guerra, no? Sarajevo, Bagdad, diferents llocs. M'imagino que l'experiència deu ser tremenda, no? D'arribar al lloc on han passat més coses de lo normal, no? I un dels llocs també va ser la plaça del Zócalo a Mèxic, no? Amb, diguem, el moviment, la simpatia pel moviment zapatista, no? Perquè tu ets una resistent i aquí ja enllacem en aquest CD que tenim aquí, que per cert no ho veieu poder, però ni més ni menys que a la portada hi ha una peça del Jaume Plensa, que aquest estiu jo vaig tenir la possibilitat de veure, jo i tantes persones, al Museu d'Art de Ceret, no? Que són tot de cireres, Ceret, cirera, no? I tres figures sentades de manera introspectiva, no? Mirant-se d'alguna manera. I em va fer molta gràcia que tu escollissis aquesta portada perquè a mi és la peça que més em va agradar de l'exposició. I som plencians, som dels que volem a Barcelona que vingui en Plensa i ens posi una bona escultura a algun lloc, perquè altres ciutats la tenen i nosaltres encara no. I parlava de la resistència, no? La resistència en majúscula va ser aquella francesa amb la qual va estar molt vinculada també la Simone de Beauvoir que mencionava, no? Teniu ara una exposició de 9 dones artistes a l'Institut Francès, sí, coordinada per l'Observatori, 9 dones artistes que estaran encara 3 dies més, no dura només fins a final d'abril, no? Deia la resistència, no? Tu cantaves al Zócalo per aquest moviment zapatista. Què té aquest posar-se al costat del feble? Perquè tu has estat sempre allà, sempre. És que no sabria estar a costat del tirà, no sé. No em sortiria. Però has estat compromesa, o sigui, no cal, hi ha molta no, gent no podria... que vota esquerres però no va a Bagdad, que no va a la plaça del Zócalo. Tu sí, bueno, tu ets una persona sort, compromesa. Però jo veig com una sort que tinc. És un privilegi. Tots els llocs que he pogut anar, que ja són molts en aquest moment, perquè ja sóc una vell dama, no? Doncs sempre he après molt més del que jo anava a oferir. I sempre m'he importat moltes més coses a dintre meu de les que jo podia donar. Sempre, i no és una frase feta, sempre, sempre. A Bagdad, al Sarajevo, a Israel, a Palestina, cantar fins baix de tot d'una mina, a dalt de tot del lloc més alt del món, el lago Titicaca, el lloc més fred per Armènia i per la Rússia, el lloc més calent cap al tròpic i Colòmbia, Cuba, etc. No?
Y explica'ns una mica aquesta resistència d'aquest disc. Aquesta resistència... Hi ha himnes populars, hi ha cançons molt conegudes, no? Explica-la una miqueta. Sí. Per què trio? Per què trio el Plensa, per exemple? Clar, per què el trio? Doncs perquè aquest és un disc sobre, com diu la Maria Àngels Cabré, sobre les cançons de la resistència. Resistència és un terme que van acunyar els francesos, com bé has dit, la résistance. Igual que nosaltres tenim el de la retirada, que són els exilats de la Guerra Civil. Però era un nom propi. Quan fas tot el camí que jo l'he fet dels exilats, està en mayúscula, la retirada. I els francesos posen tot en francès, però la retirada no ho tradueixen. Doncs la resistència igual. I aquestes són cançons... Primer, jo trio el Plensa, perquè aquesta escultura de Ceret es diu Le silence de la pensée, el silenci del pensament. I el silenci del pensament jo crec que és el que convé o el que crec que el camí t'hi porta després d'una guerra, no? Després d'una guerra és el silenci. No? El silenci que deia la Mariola Campmany, ella deia el silenci expectant de la postguerra, ella deia el silenci expectant, un silenci que es veu que es tallava amb l'aire, no? I vaig triar aquesta escultura per això. I quan l'estava fent aquest disc vaig trobar que moltes coses em portaven aquests ulls de dona que tu dius, sense jo escollir-ho. Per exemple, aquí hi ha la cançó de Bella Ciao. O Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. No? Me'l sap ben d'hora, de matinada. Bella Ciao, Bella Ciao. Que nosaltres, tots nosaltres, creiem que era una cançó dels partisans italians, i així és, però neix de les dones que a tot el sud, al nord d'Itàlia, a la Padània, treballaven a l'arròs, en els grans arrossars, i es van sublevar contra el patrone i fan d'una manera espontània aquesta cançó. Bella ciao! Bella ciao, tal, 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 tal. I neix aquest gran rebel, de rebeldia. Però neixen de les dones, dels arrossars. I més tard, els partisans italians l'adopten com el cant d'ells, dels partisans italians. Aquesta és una de les... És una de la, dels ulls de dona que avui parlem, no? I quines altres cançons trobem? Doncs així ens podríem trobar, per exemple, Biègala, o el paisatge de l'Ebre, de la Teresa Rebull, perquè he volgut que hi hagués alguna cançó que naixés a partir de la Guerra Civil, de proximitat, i el paisatge de l'Ebre, d'aquest símbol de les sabates del Jaume, d'unes sabates que simbolitzen la pèrdua i que tenen aquesta càrrega tan forta, no? El Maurice Ravensbrück, que neix dels llibres dels catalans dels camps nazis, aquell llibre meravellós, meravellós des del punt de vista documental, de referència. La Montserrat Roig va fer aquest llibre en un moment en què encara tots els homes i dones que havien estat als camps d'extermini europeus encara tenien la memòria viva d'allò. Ara pràcticament en queden dos o tres, de dones en queden dues. La Neus, estimada Neus Català, 100 anys, quasi 101, i una senyora que es diu Graner, que viu a Toulouse. I poc més, però la Montserrat el va fer quan ella era molt jove i tots aquesta gent que havia passat aquest avatar tan extraordinari i sòrdid d'estar en un camp d'extermini, van tenir el coratge a mica d'anar-t'ho explicant, i la Montserrat els hi va poder treure això, que no era fàcil.
s'explica que no era fàcil. Molts al sortir, molts homes i dones, al sortir dels camps, van fer com una negació íntima, no pública. No volien explicar-ho, era massa vexatiu, era l'horror pur, el mal, era el mal. I això la mateixa Neus Català ho explica, no? Com els hi va costar molt poder explicar què és el que havien viscut durant aquells 3 anys que van estar, algunes 3, 4, 2, en aquells camps. Hi ha una mirada de dona, sí, ja en aquest disc en general, sí, però també perquè l'he fet jo, i clar. Hi ha Lili Marlén, començo amb Lili Marlén. Gran cançó. Meravellosa cançó. Aquesta és una cançó que sempre m'ha seduït molt, però el que més m'ha agradat d'aquesta cançó, el que sempre més m'agradava d'aquesta cançó, és el que explicava la llegenda i els testimonis. Té moltes coses explicant d'aquesta cançó, però els testimonis el que expliquen és que, donat que havia sigut una cançó prohibida pel Goebbels, Goebbels era el cap de la Gestapo que es dedicava a la promoció i a la publicitat del partit, del seu propi partit. Ella va prohibir en els seus soldats, perquè és una cançó alemana, i la va prohibir perquè deia que debilitava el pensament dels soldats. Però la va prohibir taxativament, de que no es radiés, de que no s'escoltés, de que no es cantés. I malgrat això, la cançó, ella sola va travessar aquest mur de ciment i es va anar fent popular entre els dos bàndols, o sigui, l'alemany i els aliats. I quan es trobaven en el camp de batalla, quan la cançó sonava, els soldats deixaven de matar-se, s'apropaven, lligaven un cigarret, fumaven el cigarret, tornaven a anar a les trinxeres i se seguien matant. Però per un moment aquesta cançó feia de resiliència, de pegament humà. I aquest és una mica el sentit del disc, de resiliència. Jo l'he fet perquè no torni a passar. Resistència i resiliència. No? Tu formes sí. part, mencionaves els camps de concentració de l'Amical de Ravensbrück, no? Que sí. ha participat, no? Hi ha com una participació en aquest disc. No? I la veritat és que s'agraeix, no? Que la música faci cas a les persones que fan aquesta feina, en aquests grups, en aquestes associacions. No? Hi ha una persona molt vinculada a totes les resistències, un gran amic teu, desaparegut fa poc, que és el George Moustaki. A part d'aquest disc, tu has dedicat tres discos al teu amic Moustaki. Jo li comentava ahir per telèfon que vaig tornar a veure aquell programa El Convidat, que va entrar a casa de la Marina i la va acompanyar a diferents llocs. Entre d'ells la va acompanyar l'Albert Om a París a veure Moustaki en els darrers temps. No? Tu m'explicaves que va ser 2 anys després, no? El programa és del 2011, ell va morir el 13, oi? Més o menys, sí, exacte. No? Jo em vaig emocionar quan tu li cantes, no? Li prestes la veu, no? Ho deies a alguna entrevista. No? Ell ja no podia cantar, tenia un enfisema pulmonar, va haver de deixar de cantar i li prestes. No? Quina és l'experiència que has viscut tu de veure tan de prop una persona que va exercir la cançó de la resistència com Moustaki, no? Que cosa que tu has fet, no? Tu has estat en aquella línia, segueixes en aquella línia. No? Què s'aprèn d'aquella gent tan gran? Ell, el Moustaki, el Paco Ibáñez, són cantants d'una profunditat i coneguts a tot arreu del món. El Moustaki era, per la seva procedència també, però era un cantant conegut arreu del món. Ell havia cantat a tots els continents. Ell, ja sabem vosaltres, sabem vostès que va néixer a Alexandria, per tant, era àrab, va néixer a Egipte i era àrab, però la seva mare era jueva, per tant, ell era jueu també, però els seus avis eren grecs,
Per tant, ell també tenia aquesta resina, aquesta arrel també. I més tard, molt més tard, va ser francès, però molt més tard. I ell em va explicar a mi que tan tard va ser francès, t'ho dic, Maria Àngels, perquè nosaltres el tenim, el Mostaghi, per un cantant francès, però no ho era francès. Aquesta és la gran cosa meravellosa dels francesos, com tampoc ho és l'Aznavour, ni tampoc ho és el Jacques Brel, no? I molts més tampoc ho són, no ho sé, no ho són, no ho són, no? I ell no demana ni li donen la nacionalitat francesa fins al Mitterrand, molt més tard. I em va explicar que abans de donar-li la nacionalitat francesa li van dir, bueno, senyor Mostaghi, vostè ha de venir i ha de fer un examen de francès, primer. Però com vindré a fer un examen de francès si en els lisers, en els col·legis, aprenen el francès amb les meves cançons? I llavors em diu, i després em vaig trobar un dia en una recepció amb el Mitterrand, li vaig dir, president, que tinc que anar a fer un examen de francès jo, però de què aneu? No? Li devia dir diferent. La burocràcia és molt perversa, no? Pel que veig. I més tard, molt més tard, va ser un cantant francès. Per tant, ja partim d'això. Ell deia que tenia diferents claus culturals per entendre el món. I és una persona molt excepcional, ell, el Mostaghi, concretament el Mostaghi, perquè jo recordo estar amb ell cantant a Granada i no hi havia res que li agradés més que el jabugo i el vinegre. I ens esperava jabugo i vinegre. Però paio, allà a l'Alhambra, va trobar tots uns escrits a la paret amb àrab i allí no volia sortir fins que no els podia traduir. I mireu si li interessava i si estava, si tenia curiositat, que malgrat que ens esperava el jabugo i el vi negre i estàvem cansats de tot el dia i tal, ell no va sortir d'allà i s'ho copiava i mirava i portava un noi, encara no hi havia aquests mòbils tan sofisticats, però sí que portava com un aparatet que traduïa llengües, que l'havia comprat al Japó, i mirava a veure si podia deduir què és tot el que ell veia en les inscripcions de la Alhambra de Granada. Vull dir-te que era un home d'una gran curiositat intel·lectual, humana, personal, i un home que va saber viure la vida d'una manera profunda i es va divertir molt en aquesta vida. Jo crec que la va viure d'una manera apassionada i no es va deixar res per viure. I com tu deies, no es va deixar res per viure. Això és bo. És l'exemple de la persona que jo crec que no es va deixar res per viure. Va fer, en la paraula seria, el que li va donar la gana. El que li va donar la gana. Sabeu aquesta paraula popular, no? Perquè jo recordo estar amb ell, per exemple, a Santiago de Compostela, i ens havien posat en un hotel a no sé on. I ell no hi volia estar, en aquest hotel. Ell volia estar a la plaça Obradoiro. I el paio va agafar totes les coses, agafem totes les coses, diu, agafa totes les coses. I pam, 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 anem allà i vam anar a l'hotel de la plaça Obradoiro. Tio, que ens vindran a recollir allà, no m'importa, ja els diran on som. Vull dir que bueno, hem d'estar 3 dies aquí, doncs vull estar a la plaça Obradoiro. O és que està ple, que no sé què, i anem. I després què va passar allà? Que ens vam trobar l'endemà, ni més ni menys, que és increïble, avui que fa 42 anys de la Revolució de Portugal, de la gran Dolor Vilamorena, que també la tinc aquí gravada, ens vam trobar amb la Amàlia Rodríguez, que li feien un reportatge i ella s'anava a una televisió, allí li feien un reportatge i havia triat Santiago de Compostela. I bueno, ells es havien conegut a París, no personalment, però es coneixien, etc. No es va perdre res d'aquest món terrenal. I després, va menjar les millors coses, com diu en les seves cançons, va tenir els grans amors, va tenir els millors menjars,
va viure els llocs més bonics del món, va viatjar en els llocs amb els paisatges més corprenedors i va ser estimat pel seu públic i per la Piaf. I a sobre, com tu deies al programa El Convidat, el dia que va morir va sortir a tots els diaris de tot el món, que això va ser així, no? A mi em va fer gràcia que tu dius, segur que el dia que mor sortirà, li deies a l'Albert Om, a tots els diaris, no? I és veritat, recordo el dia que ell estava, òbviament, Mostaki per tot arreu, amb aquella barba esplèndida de profeta, no? Has dit la paraula llibertat, que és molt Mostaki, i també és molt els teus orígens, no? Tu comences, el teu primer concert crec que va ser l'any 76, no? I vas començar un procés de fer de Talonera d'en Llach i companyia, tu sorgeixes d'aquell moviment Ovidi, Llach, Raimon, Maria del Mar Bonet també, que jo crec que és un dels més interessants de les darreres dècades, sens dubte, no? Però a Europa, no només aquí, no? On es flairava aquest desig de llibertat. Tu has arribat a dir que ets una cantant de la transició, no? Una mica. I què se sent, no, al sortir d'allà, no? Allò és una cantera de talent, no? Una mica com sentir-se acompanyat sempre. Fas la teva carrera en solitari, però d'alguna manera vens d'allà, no? Tinc aquesta sensació. Sí, acompanyat sempre. I això és una cosa que ho deia una psicoanalista, no? Que fer psicoanàlisi és sentir-te acompanyat sempre. Ho relaciono, ho relaciono. Jo crec que sí, una cultura, una llengua, et sents acompanyat per allò, sempre. Soc de la transició perquè no soc quasi 10 anys més jove que Raimon i tots eres la petita, clar. Eres com l'Anna Maria Moix dels Novíssimos, és a dir, una mica això. Anna Maria Moix és veritat, dels Novíssimos. I el meu primer disc és el 76, per tant, Franco mor el 75, sóc una cantant que em nodreixo, diguem, vaig viure una mica tota la censura i vaig tenir la sort de poder conèixer persones com això, la Maria Aurèlia Campmany, el Salvador Senyor, el senyor Espriu, que li dèiem, sempre li dèiem, no li dèiem mai Espriu, li dèiem sempre senyor Espriu, vaig poder tenir converses amb ell, anar-lo a visitar al Passeig de Gràcia. Per tant, he tingut la sort que vaig arribar just en el moment de poder conèixer a gent molt gran que ja quasi es despedia d'aquest món i encetar tot un altre esdeveniment que era el de la recent estrenada Democràcia, no? I crec que aquest és un privilegi, no? Perquè estàs en la frontera de les dues coses, no? Només que hagués sortit 10 anys després, no haguera conegut o no els haguera conegut d'aquella manera diferent com vaig conèixer tant a la Maria Aurèlia Campmany com la vaig conèixer i vaig tenir una amistat continuada i que em va marcar, o amb la Montserrat Roig, com et deia el senyor Espriu, tota la gent d'aquell moment. Ara anava a preguntar per això, per aquestes escriptores nostres, no? La Rodoreda, la gran Campmany, la gran Roig, ara és l'aniversari, 70 aniversari de la mort de Montserrat Roig i 25 de la mort i 70 del naixement, no? Ara celebra... 70 faria? 70 faria, oh, sí. 70, no me'ls he imaginat. El 91, no? Ho he dit bé? 25, 70, sí, 70 no? 70 anys tindria, sí. La Montserrat. També és el 50 aniversari de la mort de la Víctor Català, el 30 de la mort de la Simone de Beauvoir, o sigui que estem en un any molt femení. Molt femení. 30 de Simone de Beauvoir? I 50 Víctor Català. Sí, 50 sí. Víctor Català. Tu vas tenir la sort, això, del senyor Espriu, no? El poeta Espriu, i després aquestes dones, no? I tens un disc que és Bruixes i Maduixes, no? Si no m'equivoco, que hi ha la Roig, no? Hi ha textos, no? Aquestes dones que van ser una mica les primeres feministes de la literatura catalana, no? Si no contem Dolors Monserdà, que ja anem més enrere, no? Què et van contagiar, no? Perquè tu ets una persona lectora, també. Que la Marçal, companyia, què vas notar en aquells moments? Jo sóc una mica tot això. És que no voldria dir-te res concret. Sóc una mica totes aquestes persones que he conegut. Primer, sóc filla de pagesos. I això, quan era molt jove, jo tenia com una cosa i no la deia, perquè feia vergonya ser filla de pagesos. I em feia vergonya dir això. I relacionava, vaig venir aquí als 16 anys i em relacionava amb gent universitària, tothom, els pares eren no sé què, i metges, i aquí, allà, i els teus pares què fan? Ara tindré que dir que són pagesos.
I llavors vaig veure un dia que deien, vaig veure que posava a l'avantguardia agricultores. Vaig veure, no diré que són agricultors. Sonava una I llavors ja posava agricultores, allà on tenia que posar. Profesión de los padres, anava a buscar feina als llocs, agricultores. Perquè posar paieses, pagesos, era un... Bueno, ara que tinc 60 anys, trobo que és el millor que he pogut viure, sincerament. Trobo que em va donar, els meus pares, allò on vaig néixer jo, em va donar una força que res podrà amb mi, res pot amb mi. Res podrà amb nosaltres. Perquè tens la terra, tens la terra. Perquè hi ha una cosa de que jo, tots els records que llavors de coses que jo no entenia, però que veia i que tenia una intel·ligència natural de poder retenir el que veia, el que vivia, i veia aquella manera d'enfocar la vida, no? De fer girar la roda, com feien girar la roda, com miraven el temps i que si venia una pedregada s'anava a l'aire doncs, si era els cirerers o si era el setembre els raïms, etc etc. Com superaven les adversitats, la fortalesa que tenien, com treballaven de sol a sol, com era de dur treballar, com aprofitaven i feien que tot tingués un valor. Tot té un valor a la gent de pagès. No es llença res. Eren els primers ecologistes sense saber-ho. Jo recordo una vegada que això ja era, jo ja era gran, que la meva germana em va dir avui que vindràs aquí a Urnal, anirem a casa uns amics que de vora aquí a Clariana, que tenen una casa i ens fan una calçotada, tal, i anem allà. I vindrà també el pare perquè volen que els hi esporgui uns arbrets que tenen. I bueno, arribem allí, la calçotada, fem totes les coses i tal, i el meu pare els diu, bueno, ell portava aquelles estiroretes tan guapes, que les tinc jo, que les estiroretes, clic, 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 les tisores de podar tan guapes, que les embolicava després amb un drapet, perquè com que li posava una goteta d'oli, perquè el clic, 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 després l'embolicava, i llavors hi havia allà un noi que diu, Bartomeu, no cal que ho esporgui, perquè nosaltres ara ens canviem de masia i anem cap a l'altra part, anem una mica cap a l'altra part, anem cap a... No sé on dimonis va dir el paio aquell, anem cap a un altre lloc, no cal que els esporgui. I meu pare, que ja tenia quasi 90 anys, diu, els hi va... Clar, jo em vaig quedar, pensava que aquest sí. Meu pare no es coneixia la paraula ecologista, no coneixia això, segurament. I el meu pare va dir, no, porta l'escala, agafeu fora, posa l'escala ben forta aquí, que un arbre arreglat i esporgat sempre és un arbre ben arreglat. Els hi va donar una lliçó amb aquells paios, no? Aquests que vivien al camp, que anaven de guais, que eren tots joves, no? Anaven de guais i tal. Doncs aquest home gran, aquest home vell, sense cap pretensió, els hi va donar la lliçó, perquè ell no ho feia per ells. No anava a esporgar els arbres per ells, ho feia per l'arbre, per l'arbre. I pel paisatge, no? També una mica, no? El Mediterrani, ara et preguntaré. Per estimació a l'arbre. Ara et preguntaré pel Mediterrani. Jo crec que això, els meus germans, jo ho he heredat. Sense voler ho he heredat. No tinc que fer cap esforç per estimar això. I aquest és la meva gran herència. Tinc una amic que em deia, ara que sabia que vindria la Marina avui, un amic escriptor que em deia, jo de joveneta, i ell també de jovenet, la veia a la platja de Sant Salvador, em sembla que em va dir. I la veia molt guapa, molt joveneta, allà entre mirant el mar. No? Clar, tu ets molt mediterrània, tu has arribat a dir que tota la teva feina ha estat la mirada que tens tu sobre el Mediterrani. No? I una mica és això, també Mustaki és el Mediterrani. No? Parlem de tots aquests països que conflueixen, o sigui, Argèlia, Grècia, Itàlia, no? Nosaltres. No? Què té també el Mediterrani? Ve molt d'aquest poble de Gornal teu, del Penedès? La independència de Catalunya, que ens uníssim tots, i fóssim el gran país de la Mediterrània, no?
Yo me apunto. No? Me apunto. Yo creo que sería una potencia extraordinaria, ¿no? Que todos los países de la Mediterránea, los países catalanes, y después todos los países de la Mediterránea y nos ajuntéssim y féssim la... sería extraordinario, ¿no? Una utopía, pero sería extraordinario, ¿no? Porque a més hay tantas costumbres tan similares y tenemos cosas tan en común y lenguas que se germanen y rels que se germanen, sería extraordinario, maravilloso, sería el paraíso. ¿O no? Yo creo que sí, sinceramente. Yo creo que esta idea la habría de agafar algún político. ¿Os agradaría? Sona molt bé, la veritat no, es que sona molt bé. Que fóssim la gran nació de los países de la Mediterránea y que esta fos la nuestra consigna, ¿no? Amb els teus concerts pel Mediterrani has notat aquesta germanor? Jo, per exemple, sí que noto, no? Viatjant per Itàlia, etc. Notes que són cosins germans i en canvi te'n vas a San Francisco i no tenen res a veure i te'n vas a Praga i no tenen res a veure, no? Però també és bonic veure que no tenen res a veure. Clar que és bo. Però quan tu cantes, per exemple, on et trobes més còmode? A part d'aquí, a casa. Tot arreu, tot arreu. El fet de cantar ja és una cosa que et dona adrenalina, que et fa sentir bé, que comuniques coses, que estàs bé... a tot arreu, però és evident que en comú tenim un munt de coses. Tenim coses molt subtils, com el color blauet, el blauet que el veus per tot arreu, com arbres molt concrets, com els xiprers, com moltes olors, com el romaní. Jo que sé, que la trobes a tot arreu, no? A tu t'agrada molt cuidar les plantes per això, no? Per aquest origen de camp, no? Vas venir molt joveneta, això em va sobtar, no? Perquè és veritat que sí que hi ha moltes nenes que van a les ciutats jovenetes a estudiar, no? Però sempre sobta, no? Pensar una nena de 16 anys, en aquells anys, tu vas venir, vas estudiar infermeria, i que això no tothom ho sap, no? Que ets infermera, no? I vas estar cuidant gent durant un temps, no? Això també et deu haver ajudat, no? Enriquir molt, no? Perquè un després es dedica a la vocació, que en teu cas era la veu, no? Era cantar, però has tingut aquest procés, no? Allò que et va portar? Moltíssim, molt, molt. La vida, la mort, veure... Sí, sí, això... Aquest ofici, que el vaig poder exercir uns anys, jo crec que és el gran aprenentatge això, el ser filla de pagesos i els viatges són els meus màsters. Clars, són els màsters que la vida m'ha donat i que he pogut anar fent i que és el que m'ha fet ser el que ara sóc. No sé. Que sóc ara, però si algú sóc i si alguna cosa puc transmetre és tot aquest bagatge, no? Són els grans màsters. I el fet d'haver tractat a gent malalta, gent gran, gent que naixia i a gent que moria, em va donar una perspectiva de la vida molt de realitat i de profunditat i de que la vida no és el tralalà, que diuen els francesos, no és un tralalà. La vida hi ha moments de molta alegria, però també moments definitius, no? I vaig veure morir gent sola, per exemple, no? I em va ajudar molt a aprendre a escoltar, que crec que és la gran cosa que ens costa. Lluís Pasqual diu el silenci. L'altre dia vaig coincidir amb ell, amb el director Lluís Pasqual, en un debat amb el Cuní a la televisió, i ell deia el silenci és el més important, el silenci del públic, el silenci de la gent, el silenci. I jo li deia que saber escoltar, no? Que tots estem amb el bla bla bla, amb la verborrea, amb voler vèncer l'altre, amb voler seduir l'altre, amb voler agradar. Aquesta lluita de l'ésser humà, sempre tot ho diem per quedar bé, per tenir bona imatge, no? Això que ens agrada tant agradar. Jo no conec a ningú que no li agradi agradar, no? Tots ens vestim al dematí, tothom, i si fixa-t'hi, si tu te sentes, veus que tothom va vestit, i quan va vestit hi ha alguna cosa bonica amb la que va vestit. Perquè aquella persona, un home, una dona, un adolescent, es posa el millor abans de sortir de casa seva. I encara que tu no t'agradi, hi ha alguna cosa que t'agrada. Mai hi ha res del que porta una persona com va vestida que no t'agradi.
Yo això ho he observat aquí mateix a l'Ateneu, vaig al Jardí Romàntic, sentar-me allà, després estar per aquí a treballar en el que sigui, sentar-me, intentar no fer res una estona i observar, i sempre veus que tothom va vestit amb alguna peça bonica. I per què? Perquè quan tu no et lleves al dematí, tu no et poses el primer que trobes. Tu poses el més bonic per agradar, o no? Per agradar, no? I aquesta, jo crec que aquest sentit, aquest primer pensament de quan ens llevem, que volem agradar, ens dutxem, ens posem un perfum bo, una colònia bonica, tot ens pintem, tot ho fem per agradar i agradar-nos, no? Doncs això jo crec que és el que guia després, no? El que ens guia, no? I això, aquest acte tan senzill, és el que jo crec que ens distingeix dels animals i de les persones que van a la guerra, no? I de les guerres i de la crueltat, no? El fet intrínsec que ens fa persones amb civilitud, no? Persones amb que ens volem sortim i ens volem relacionar, no? I volem agradar. No t'ho has pensat mai, tu, això? Jo sóc una mica més criticona. No, ella mai? És una persona molt crítica, però veig que no critica ningú. Jo sóc una mica més criticona. Jo de vegades dic que aquest va molt lleig i no li trobo res. Però Àngels, fixa-t'hi bé. Doncs igual les sabates ara són boniques. Ara ho faré, eh? Les sabates m'han fet sobol. O potser porto una cosa d'aquí. O els calçotets i no els veig. Els calçotets no ho sabem. A lo millor és això. Però hi ha sempre una cosa bonica, perquè aquella persona, tu has de suposar que ho ha pensat tot abans de posar-s'ho. I tant no s'ha pogut equivocar. Per tant, sempre hi ha alguna cosa que t'agradarà. Observeu això. Ara la buscarem, la cosa que ens agradi. Quan estiguem per aquí, per l'Ateneu o fora. S'ha de dir que la Marina ve molt a l'Ateneu perquè assaja aquí, aquest espai, justament. No? I quan dèiem, posarem unes cadires, farem això, unes tauletes baixes, jo, primer deixa-m'ho mirar perquè és un espai que jo em conec molt. O sigui, sí. Que ets ateneïsta, 100%. No? M'agrada. I com va anar el pas aquest de passar de ser infermera, perquè tu vas passar una mica com per la música popular, no? T'atreia des de sempre el camp popular, no? Que no l'has perdut mai, no? Perquè tots els teus discs continua, de fet, no? O sigui, aquest pas per la música popular, no? Per entrar a una església i veure què canten, o no anaves a unes mongetes i escoltaves, no? I quan estaves així una mica de pensió, vaig llegir que estaves escoltant allò que feien les monges i cantaves amb elles, no? Pràcticament. Com va ser el pas? Bueno, quan decideixes? No cantava ben bé amb les monges que tu dius. Jo, en la transició, abans de la transició, hi havia totes aquelles misses que es feien amb guitarres i es feien misses d'aquestes progres. Una mica com ballar, sí, sí. Com ballar, sí. Jo és un terme que no el denosto tan fàcil, tan, no? Com ballar, les xirruques i tal, i tot això. Quan veig que ho desprecien, penso que són no, no ho dic amb el sentit de la guitarra, que no. No? Que jo la vaig enganxar quan era petita, sí. Aquella època, doncs me'n recordo. Doncs i llavors anaves als albergues o anaves allò de cap de setmana amb l'escola, no? La guitarra, el foc de camp, sí. Tot això. No, és una font de coses, de coses agradables. I de les que vaig aprendre també, clar. És que s'aprèn de tot, jo he intentat aprendre de tot. Intento. I quants discos portes? Molts, perquè has fet molta discos? Feina, eh? No sé, molts, sí. Molts. Porto ja molts anys cantant. I aquell del Liceu, quasi per exemple, aquell típico. Que vas gravar al Liceu, el vas també assajar aquí, el del sí. Liceu, no? Sí, sí, també. I se sent quan es canta. Ara. Quan diem aquí, és on estem ara, eh? Sí, sí, exacte, sí. Que fa gràcia realment, sí. No? Això. I al Liceu què se sent? Perquè clar, anem i nosaltres estem a l'altra banda. No? El Liceu és el desig de preparar-te molt bé i que el lloc no se't mengi, sinó que sigui al revés. I en el Liceu havíem fet molt bé els deures i ho portàvem tot molt ben preparat i jo sabia molt bé el que volia fer allà. Que era cantar tots els clàssics catalans, posar les columnes de totes aquelles cançons que havia recuperat amb aquells discos i fer-ho d'una manera sublim, fins allà on jo podia fer-ho
cuidant tots els detalls i tenir internalitzades les cançons a dintre i per això vinc aquí a la biblioteca a estudiar-me bé les lletres, a memoritzar-les, a tenir-les a dintre, a que formin part del teu rec sanguini. Treballar el cantar és un curro, és una feina, és un ofici, no és una cosa tralalada, vinga, no, és un ofici com tots, que requereix molta força i molta dedicació i que estàs totes les hores del dia amb això a dintre. Tot ho passes per aquest filtre, una notícia. I aquí he fet una cançó que es diu Quanta guerra, que em neix de veure a la televisió el mateix que hem vist tots aquest estiu passat i encara veiem ara, tots els refugiats, per exemple, no? Gent que està allà esperant, gent que està a les estacions de tren, gent que són com nosaltres, i que simplement fugen d'una guerra. Aquest és per mi és la resistència actual, l'holocaust actual, la guerra actual, els refugiats. I aquest és per mi el gran repte actual d'Europa, d'aquesta Europa vergonyosa, que no fa res per ells. Tu demanes l'Aliança del Mediterrani, jo demanaria el Príncep d'Astúries, que és aquest premi que donen, per aquest grup de socorristes que està a Lesbos, que es van tornant i fent una feina tremenda, que van començar posant els seus diners, hipotecant el que calgués. No? O sigui, realment, jo crec que si no li donen el Príncep d'Astúries a aquesta gent, haurem de protestar. Bueno, però ja ho heu dit, això? Li heu dit amb el rei petit? Ho farem saber, el rei petit. Els heu dit amb aquests? Li direm, perquè jo crec que hauria d'anar per aquí, perquè estan fent una molt bona feina, per cert que se'ls pot ajudar econòmicament, això ho podem dir. No? Tu tens molt contacte... Els admiro molt amb aquests de Badalona. Sí, explica una miqueta més. No, va haver-hi un documental fa no gaire, sí. Jo no sóc gaire televisiva, però s'ha de veure aquelles coses que valen la pena, on explicaven el procés, no? I el que feien era fer tours, van començar a anar per veure què calia, no? Després al cap d'un temps va poder portar inclús unes motos d'aigua, no? I era realment tremendo veure aquelles quatre persones, no? Sembla que són quatre o cinc, i van canviant de tors, quan ja estan esgotats, al cap de tres setmanes, venen cap aquí i van uns altres, no? Amb nou material, etc. No? Llagues als peus, estan dintre de l'aigua a lo millor 10 hores seguides, traient gent, alguns vius i uns altres morts. No? I era molt angoniós un moment en què diuen hi havia una persona molt grossa, molt obesa dintre de l'aigua, no? La típica patera que cau, no? I no la podíem aixecar, literalment no la podíem treure de l'aigua, no? I el vam deixar pensant que moriria. No? I al final, quan arriben a terra i fan el que poden, és a dir, comencen a col·locar la gent, veuen que algú l'ha tret amb una grua d'una barca de pescadors. Havien pogut treure aquella persona grossa. No? El moment de l'abraçada d'aquell senyor amb el socorrista que havia intentat tot era frapant. És un documental que jo crec que es deu poder recuperar perquè val molt la pena. Molt, molt. I ara posarem l'altra cara d'això, no? Això ho fan ells, que no formen part de cap grup governamental. I què és el que ha fet el govern actual de l'Estat? El govern del ministre, el ministre d'Exteriors, Fernández Díaz. Recordeu que els va disparar a dintre l'aigua. Uns els ajuden a sortir, els altres els disparen. És com la valla de Melilla, no? També. Clar, és sí, això sí. Del que parlo. Aquesta és la gran paradoxa, no? Nosaltres on hem d'estar? Amb els de Badalona, no? Doncs amb els de Badalona. I no et dona una mica la sensació, tu que vens d'aquesta època que corríeu davant dels grisos, de que estem una mica al mateix lloc després de tant de canvi? Jo no vull parlar de la situació actual perquè, primer perquè m'agradaria que parlessin vostès que heu vingut i sí, al final, que entrem una cançoneta. No vull parlar de la situació actual. Però resistirem, com diu el teu disc. Sí, però la resistència és per combatre el que en francès es diu nuls, no? Aquesta cosa que hi haurà una altra vegada eleccions, per mi és no vull, ni, no, no vull qualificar-ho. No vull qualificar.
Una demostració. Persones que es presenten per governar un país i no es poden entendre entre ells. Llavors, és que no els qualificarem, senyores i senyors, no els qualificarem. Clar. Com és possible? És com si jo què sé, anés a cantar en públic i resulta que a l'hora de sortir cantant, entre els músics toquem una partitura diferent i quan sortim no hi ha manera de poder entrar al tempo. I doncs tu què cantes? Jo canto això i tu què toques? I bueno, no podem començar el concert. I doncs l'escolti, l'anul·lem, no podem continuar perquè no sabem què hem de tocar. Però vostès no tenen aquí les partitures, sí. No tenen aquí el repertori, sí. No tenen aquí una cantant, sí. No tenen aquí diferents músics. I els instruments que no els heu portat, sí, també els portem. I per què no toquen? Ah, perquè no ens posem d'acord per poder tocar el concert. Això és el que passa. Se m'acut ara aquest exemple perquè és el meu ofici, no? Molt bon exemple. Però jo penso que és això el que està passant. I llavors, vostès què dirien amb el Bruce Springsteen que vingués o amb algun ídol d'aquests vingués i no podem fer el concert avui perquè no ens posem d'acord a l'hora del repertori. Què diríem? La ciutadania què diria? Que han pagat les entrades o nosaltres que hem anat a votar? Què diríem? Doncs llavors, només dic això i ara ja podríem obrir el torn, perquè és indignant. És indignant, sí senyora. I si ara aquí veiem que ja s'està dient que es dividiran els de Junts per Sí, serà indignant. I tot el que ha passat en Convergència i Unió és indignant. I tot el que passa amb la Izquierda Unida. I avui a la ràdio, abans de dutxar a venir aquí, ja ha sigut increïble, per no dir una mala paraula, és l'hòstia, però ja ha sigut increïble. Estava dutxant i sento que una senyora aquesta, la Susana Díaz, va contra el propi seu. Tu has sentit això? Que va contra el pobre aquest del Sánchez. Ja fa temps que va contra. Diu que és un desgraciat, un inútil, que no ha sigut capaç. Jo pensava que ho deia, dic, ah, deu ser. Jo pensava que era una del PP. I quan he vist que era ella, us prometo, jo em creia que era una dona del PP, una d'aquestes del PP, que deia això d'aquest. És un inútil, no s'ha pogut. I quan he vist que era aquesta senyora, llavors, què hem de fer els ciutadans i ciutadanes? Seguir dialogant. Si ells no saben, nosaltres sí, no? Dialogant? No ho sé. Jo em sembla que no sé. No vull dir res, perquè ja anava a dir, no aniré a votar, però aniré a votar. Però no sé qui votaré, tampoc. Dubtem molts, em vosaltres sembla, de tampoc. Què votarem, no? Intentarem anar aquell dia a algun concert. No? Tu, en canvi, no, però, has sigut... però és cert que estem en un moment molt trist i molt lamentable de Catalunya, jo penso, eh? I el millor que podem fer és dir-ho. El millor que podem fer és dir-ho i expressar el que sentim. El millor que podem fer és dir-ho. No. Què hem d'anar a dir? Què hem de dir? Que som els millors, que no sé què, no, això? Ja no ho podem dir més, això. Això no ho podem dir més. No ho podem dir més. Perquè ja des de la corrupció dels Pujol, això ja ha sigut increïble. Perquè abans, a Catalunya, jo que viatjo, doncs Catalunya era una mica com un país que està una miqueta cap tocant a França i es distingeix una mica de tota aquesta cosa tan rònica i de la Carcúndia més, de l'Espanya més, recalcitrant i que hi havia corrupció i tal. I clar, tot això en aquest moment ja no es pot sostenir. Ara, nosaltres som igual que tothom i ho hem de saber i ho hem de dir ben fort, com deia el poeta, no? Som iguals que els altres, som igual de corruptes que els altres, que tots, ja som tots iguals. I a partir d'aquí hem de tornar a començar i a veure com ho fem ara. Espero que diferent. En bona lletra. Tu, de tota manera, crec que confies bastant en la generació jove, no? Perquè cantes amb la generació jove, no? O sigui, has compartit, diguem, escenari amb persones més grans que tu, Mostac i Llach companyia, i després també penses que els joves mereixen i també tens aquest intercanvi musical, no? Ah, si vols, acabem amb això i després passem la veu al públic. I perquè, clar, sí, m'agrada molt tota la gent nova. Hi ha gent molt nova que té una preparació excel·lent i que fan cançons precioses. No sé si voleu us dic noms, però ja pràcticament tots són gent amb talent. I quan veus gent, per exemple, no sé, com la Sílvia Pérez Cruz, que canta, diguem, en solitari, veus una mica... No, la Sílvia Pérez Cruz, deia, veus una mica que la teva estela continua? Vull dir, una mica d'aquest tipus de cançó. Ella jo crec que segueix més el camí de la Maria Omar, una cosa més aflamencada i tal, penso. I
quina persona creus que està més en la teva línia, si és que hi ha alguna persona en aquest moment jove? No sé, però jo crec que en aquest moment hi ha una quantitat de grups amb cançons excel·lents. Amb cançons excel·lents. I amb una intel·ligència brillant i amb una manera d'entendre la música i amb uns coneixements que nosaltres quan vam començar no teníem. Som gent amb una preparació excel·lent. No tindrem política, però tindrem música. No està malament, no? Et sembla, Marina, que obrim el torn de preguntes? Sí. Jo crec que tenim un micròfon a la vostra disposició i després li reclamarem la guitarra. Però bé, ara si han sorgit curiositats, preguntes, doncs vosaltres mateixos. Sempre s'ha d'animar un primer. Jo anava a dir, sempre s'ha d'animar un primer, dic, i si no parlem una mica del temps, que els ascensors també es fa molt. No, però és l'ocasió. La Teresa, mira, un micròfon per aquí. O no, només preguntar, que explicar alguna cosa. Mira, la Teresa. Ella diu Georgina. Ho explico una cosa. Mira, a mi, la Marina Rossell, em recorda una vida viscuda des del 76 en endavant, quan vam començar amb el nostre feminisme i tu començaves a cantar i nosaltres estàvem més que orgulloses, va ser una època, ja al final del franquisme, quan teníem de córrer pels carrers i que hi havia una unió entre tots els partits, només hi havia una cosa que ens unia, que era anar contra el Franco. I corríem, perquè ens empaitaven. Però la recordo ara amb una mica de pensar per què aquest esforç que vam fer volent donar els mateixos drets a les dones, per què ara no hi ha aquesta unió? Per què amb els partits que nosaltres hem cregut i hem lluitat al costat amb ells, ara estem en un moment que diem, a qui votarem? Jo, ja t'ho diré, Marina, em penso que votaré els animalistes. Perquè són més autèntics. I que tu quan parles del camp, jo recordo que quan estic molt, que vaig a Palafrugell, i em passejo per aquells camps davant de casa meva, que tu ja ho coneixes, doncs la millor abraçada és els arbres. Sí. Em donen pau, els hi faig petons i penso, almenys aquí hi ha alguna cosa neta. Sí. Perquè estem en un moment que a vegades, jo com que sóc gran, ja dic, jo ja em voldria morir. Perquè quan veig tantes desgràcies i que no pots posar la ràdio ni la tele, sinó és per exclamar, quin món deixarem? Però bueno, tu tens una cosa, que tens aquesta riquesa que pots expressar cantant, cosa que molts no tenim, però ho tenim escoltant. I et desitjo molts èxits. Ja, i aprofito que tinc això, perquè tu estimaves una persona que també estimen molt, que és la Montserrat Roig, que la seva mare era la meva marona. I ara farà 25 anys que ens va deixar. Suposo que hi haurà alguna cosa d'homenatge o alguna... Hi ha molts homenatges. És l'any Montserrat Roig. Sí? És l'any Montserrat Roig i hi ha diverses... A la Setmana de Poesia hi haurà un homenatge, etcètera. Des de l'Observatori estem intentant també muntar alguna cosa. Sí, hi haurà una trobada al Col·legi de Periodistes el juny i amb una mica de sort, Teresa, jo crec que ens en recordarem de la Montserrat Roig. Sí, sí. Perquè jo pregunto a la Maria Rosa, sa germana, i no sap res, sap res aquella. No sap res, bueno, però doncs ja jo sí. Jo sí perquè participo en un i es fa diferents actes es fan, perquè és l'any Montserrat Roig. Molt ja, bé. Ja per internet pots informar. Bueno, molta sort i molts èxits. Moltes gràcies. Algun comentari, alguna pregunta, alguna curiositat, aprofiteu. Aquí, aquesta senyora. Què tal? No preguntaràs res, tu?
No. No, que yo te volia comentar, Marina, que una vegada va fer una conferència a la Montserrat Roig i vam coincidir amb tu fent la conferència a ella. Era al carrer Fontanella, un edifici que ja havia abans d'arribar a la plaça Urquinaona, a mà esquerra. Era un centre oficial, em sembla. D'això ja fa molts anys, clar. Sí, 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 sí. No sé si ho recordes. Sí que ho recordo. Sí, sí, va ser fantàstic, com sempre, perquè jo amb ella i a tu us he seguit molt. Les dues m'agradàveu, tu com cantant, ella com persona, conferenciant, etc, etc. Sí. I quan va morir doncs vaig anar al lloc on corresponia. I ho vaig lamentar molt. Sí. Els llibres d'ella són fabulosos, eh? Igual que les teves cançons. Sí. Gràcies, gràcies. I tu no vols preguntar res? Jo crec que el que passa és que volem escoltar-la, oi que sí? Sí? Tinc la sensació que el que volem és que toqui la guitarra i que ens canti una mica. Marina, com ho veus? Algun tast d'aquest disc? Doncs dieu, dieu el que vulgueu. Sisplau. Espera, espera, que portaran el micròfon. Que quan has dit que seria utopia o ojalà fos realitat que tots els països de la Mediterrània estiguéssim units, jo pensava que en aquest moment la Mediterrània és com un cementiri. Tota la gent que està deixant allà la vida. I això ens ha de fer pensar perquè s'està engullint vides i vides de gent que fuig de les guerres, que fuig de la pobresa, que fuig i dic ojalà el que tu has dit fos utopia, però la realitat és una altra i no sé si ens mobilitzem prou perquè no sigui un cementiri la nostra Mediterrània. La veritat és que sí. Jo crec que com a mínim haurem de resistir, com diu el teu disc, i denunciar. Jo crec que el que s'ha de fer, la ciutadania el que ha de fer, a part d'anar a votar cada 4 anys, que és una tonteria, diguem, i com veiem aquest país serveix de poc, és resistir i denunciar. És a dir, fer cartes al director, sortir al carrer, moure's, moure's. Marina, tot teu? Sí, si no ho sap greu, tornar a encendre, que així ens veu a la gent. Thank you.
Això realment sí que és un luxe i una sorpresa, perquè ni la Patrícia Gavancho ho sabia. Quan l'he vist amb la guitarra ha dit, no m'ho diguis, cantaràs alguna cosa. Demanem una altra? Sí, no? Avui he tornat a la serra de Pàndols i a la cova he trobat les sabates d'en Jaume. Un forat a les soles, una pinta de bales dins d'un pla enfangat, tres cascos de metralla. Des de l'any 31 jo no havia tornat a la serra de Pàndols. I a la cova han quedat les sabates d'en Jaume. Des de l'any 31 jo no havia tornat a la serra de Pàndols. I a la cova han quedat les sabates d'en Jaume. Dins d'un plat enfangat, tres cascots de metralla, a la cova han quedat les sabates d'en Jaume. Des de l'any 31 jo no havia tornat a la serra de Pàndols, i a la cova han quedat les sabates d'en Jaume. La veritat és que és un honor haver pogut tenir a la Marina en aquesta segona edició del cicle, inaugurant aquesta veu de dona, i és un cant a l'esperança, la música sempre, no? I aquestes cançons que estan amb la història en majúscula i amb les persones en minúscula. O sigui que moltes gràcies, Marina, per ser com ets, pel rigor i per l'art, perquè és una barreja molt bona. Ara deia la Patrícia, quina veu ha anat educant amb el temps, no? Ja era bona i ara encara ho és més. Però a mi més que la veu m'interessa el que cantes, i el que cantes està molt bé. Us esperem a la segona sessió, que serà a finals del proper mes de maig. Tindrem la sort de comptar amb l'actriu Laia Marull. Moltes gràcies. Bona.